Hola, què tal? Com anem? Benvinguts una setmana més al Raconet, el programa d'entrevistes de Canal Blau Televisió. Un programa que començarà parlant de les festes de Sant Pere. Farem parada, per tant, al barri marítim de Vilanova i la Geltrú, que recupera unes festes que fa dos anys que no pot celebrar a causa de la pandèmia de la Covid-19. Aquest serà el primer any que es podran fer sense restriccions i són unes festes que, evidentment, doncs, presenten moltíssimes novetats. Ara, de seguida, saludem el patró major de la confraria de pescadors de Vilanova, en Jaume Carnicer, però deixeu-me avançar molt ràpid també un parell de qüestions que ens ocuparan el programa d'avui. A la segona part parlarem de festivals. De fet, presentarem els festivals de música de Vilanova i la Geltrú. Sabeu que el Garraf, Vilanova, és terra de festivals i doncs, a partir de la setmana vinent arrenquen els primers i s'allargaran durant tot el mes de juliol. En parlarem de l'estat de salut d'aquests festivals amb la regidora Mercè Mateo, la regidora de Cultura a l'Ajuntament de Vilanova, i arribarem a la recta final parlant de Malvasia. Tindrem amb nosaltres la historiadora i coordinadora del CIM, l'Alba Gràcia, per parlar també de totes les activitats que han programat de cara a l'estiu. Un CIM, ja us avanço, que arriba també amb moltíssimes novetats, com les festes de Sant Pere al barri marítim de Vilanova i la Geltrú. Jaume Carnicer, bona tarda. Bona tarda. Suposo que amb moltes ganes, no? Ara deia jo, dos anys aturats. Ja portem uns dies amb activitat i després de dos anys de no haver pogut realitzar les festes com tradicionalment fem, pues sí, hi ha moltes ganes de reprendre-les amb la normalitat abans del Covid. De fet, el barri marítim ja està immers en aquestes festes a Sant Pere i s'allargaran fins al proper dia 3 de juliol, aproximadament. Hi ha moltíssimes activitats. Nosaltres intentarem fer un petit resum, un petit tastet d'aquestes festes que no sé si has pogut parlar amb la gent de Baixamar. Quin és l'ambient que respira ara? Bueno, poder tornar a la normalitat després d'aquests dos anys, això mateix sol ja fa que sembla que anem recuperant doncs això, no? Una vida normal, que arriba l'estiu, que hi ha una sèrie d'actes, que es fan molts festivals, com expliques tu, que és època de festa. A Vilanova sempre passen coses i que les puguem tornar a reprendre i tornar-les a fer, doncs només per això penso que fins i tot està l'estat d'ànim de la gent recupera aquella normalitat que crec que quan vam començar a sortir de la pandèmia estàvem tots una miqueta crispats d'estar tancats a casa i de tot això, i no sé, es veu molt bé, molt bé, molt bon ambient, la veritat. Perquè què implica les festes de Sant Pere pel barri marítim i per la ciutat, per Vilanova i la Geltrú? No sé com la podríem definir. Com una festivitat molt llarga que dona molta feina, que es fan molts actes, no, això és la part organitzadora. Allò que no es veu, eh? Exacte, la part que no es veu. El que implica per Vilanova, jo crec doncs, que és visualitzar doncs, que Vilanova és una Vilanova marítima, que ens agrada estar a prop de la Mediterrània, que necessitem aquesta part de sal que porta el mar i que tot està fet amb una gràcia i amb una diversitat d'actes que penso que, en el fons, el que fan és reflectir una miqueta la societat vilanovina que tenim. Tenim molts tipus de gent de molts tipus diferents, gent que els agraden uns actes, gent que els agraden uns altres, i aquestes festes en són un exemple, no? Molts actes i molt diversos. Una festa que ens identifica com a poble, no? Ha marcat una mica també el caràcter de la gent de Baixamar. Sí, i tant. Aquí hi ha coses que venen de fa molts anys que marquen una miqueta la tendència marinera pescadora, que ja es veu la línia. Després també hi ha la part doncs, de més autoritat, més correcta, més correcció. Ja et dic, la gràcia de tot és com una miqueta la diversificació que tenim dintre del món pesquer, que tenim tot tipus de tornejos de pesca. Les festes són el mateix, són un gran exemple de què tenim a la Vilanova d'ara i què tenim de la Vilanova d'abans. Està clar que les festes de Sant Pere arriben amb moltes ganes al barri de Mar, però no sé si també arriben amb canvis, amb algunes novetats. Bueno, hi ha hagut cosetes que sempre va bé i que creiem que les proves les fem per veure si això ajuden a millorar una miqueta la dinamització de tots els actes en si. Ja vam veure al principi de tot de les festes doncs, donar aquest reconeixement a la barca portant de Sant Pere, això no s'havia fet mai a nivell d'autoritat doncs, municipal, i poder fer aquest reconeixement penso que doncs, està molt bé, perquè pels pescadors és un orgull poder treure Sant Pere, però que també des del consistori doncs, es doni aquesta importància. Penso que és important que els pescadors també vegin la importància de l'acte en si i reconegut directament per l'Ajuntament. Aquest va ser possiblement la primera introducció diferent de la resta d'anys d'altres festes. Després, bueno, el que veurem el dia 2 de juliol amb la processó marinera, hi ha un petit canvi el dia que fem la processó. Normalment acostumàvem a baixar amb tots els balls i doncs, tota la processó sencera, i aquest any hem fet una variació per veure si així ajudem a que sigui més dinàmica,
i és que només baixarem les autoritats, baixarà Sant Pere i baixarà la banda de música fins baix al moll. A baix al moll ens esperaran tots els balls, tant els blancs com els de foc, com tots els balls que participen en la processó, i després a partir d'aquí sí que ja retornem una miqueta a la normalitat. Farem la processó i la tornada cap amunt tal com està marcat, amb Sant Pere davant, que normalment doncs, la pujada sempre la fa Sant Pere davant. Del reconeixement aquest que comentaves, la barca portant, què és el que s'ha fet? Bueno, es va donar doncs, un petit reconeixement, que és, com és una estàtua, en veritat, és una obra d'art, feta per un artista d'aquí, el senyor Cuenca ens va fer, doncs ens va ajudar que ell fes el disseny de l'obra, està feta per ell, i doncs que l'alcaldessa en qüestió pogués rebre la barca, l'armador de la barca portant i pogués reconèixer aquesta tasca, una miqueta lligat també doncs, amb altres reconeixements que es fan amb altres festes, com la festa dels Tres Tombs, per exemple, doncs, agafar una miqueta doncs, aquesta línia de que també és un orgull doncs, que l'alcaldessa reconegui doncs, que aquestes festes es mereixien també aquest acte, per exemple. La barca portant, que per cert és la Toni II, no? Si no Toni II, Toni II, bueno, sí, cadascú li diu d'una manera. Sí, Toni II, aquest any la porta de Toni II, i, bueno, i esperem doncs, que el dia 2 puguem veure què tal funciona aquest nou funcionament de la processó i després, pues, no res, disfrutar de tot l'acte, que van tots molt enllaçats i anem molt bé, anem corrent per tot el barri fent una mà de coses. Això serà el dia 2, però abans també hi ha moltíssimes activitats. Jo volia destacar una que té a veure també una mica amb l'evolució de la festa, i és aquest concurs d'Instagram, que ha de servir per donar a conèixer no? les festes de Sant Pere. Bueno, és una miqueta la línia, anem buscant coses, adaptar-nos als nous temps. Si avui en dia doncs, les xarxes socials són importants, penso que és important doncs, poder fer un concurs amb un format telemàtic, com és a través d'Instagram, poder fer aquestes fotografies i bueno, anar-nos adaptant una miqueta als temps que anem corrent. Qualsevol acte que s'incorpori té que tenir una certa rellevància dintre del món pesquer i penso que incorporar doncs, aquest concurs fotogràfic és interessant. Més que res perquè moltes vegades ja fem un acte que també és em sembla que és la 8a edició de la retrospectiva fotogràfica, sí. Que és veure aquelles fotografies d'abans, de fa molts anys enrere, recordar-les lligades amb el barri, lligades amb moltes d'elles amb les festes de Sant Pere, i la importància que a vegades que té aquella fotografia que ara fem tan fàcilment, que abans costava tant, però que al final el que fan és captar un moment històric d'un moment, potser a vegades és normal, però a vegades és un moment històric. I poder-ho veure al cap de molts anys i recordar aquestes històries, doncs és important. Deies que és segurament una de les activitats que més agrada, no? Aquesta de les fotografies. Sí, sí, perquè molta de gent que tenim del barri, doncs, és un moment tranquil, estàs allà al local, estàs assentat i que et puguin passar una pel·lícula de fotografies, de veure el pare, l'avi, l'oncle, el de Cal Gana, m'entens, de diferents cases d'abans, o veure com ha evolucionat el barri durant tots aquests anys. Vull dir, per molts és molt, està normalitzat, no?, de que no tenim una fàbrica al mig de la Rambla Pirelli, que es deia Pirelli, per això d'aquí el nom, però abans era una cosa molt normal, i a vegades veure aquestes imatges, doncs, crea aquesta nostàlgia que a vegades és tan emocionant i tan maca, també, no?, i anar-ho recordant. Penso que és una cosa molt bonica i que està molt bé. És un dels actes que a mi m'agrada molt. A part de que alguns anys el havia comentat fins i tot jo. Llavors, pues, potser per això els recordo amb més nostàlgia encara que abans. De fet, serveix també una mica per fer una mirada al passat, no només amb aquesta activitat, sinó també amb la subhasta de peix a l'antiga, no? Per exemple, sí. O a part de la subhasta de peix a l'antiga, també tenim la demostració que ens fan els llaüts de l'art de platja, no? Sí. Activitats molt normalitzades. Fa 30 anys enrere, que bueno, la subhasta de peix a l'antiga, imagina't, estem parlant de com es feia fa 30 anys. Jo ho he viscut, però hi ha molta gent doncs, que tornar a reviure aquells moments pues, és una cosa maca. Avui en dia no és, diguem, pel temps que ocupava i per tot el muntatge que hi havia darrere era molt més complicat. Però que en el fons són aquestes coses les que fan que recordem de on venim i cap a on anem. Explica el jovent a la canalla també sí, que abans es cantava el peix, no? I tant, que es cantava el peix i que es cantava a duros la roba, saps? Que això ja dius, no sabem ni qui són els duros
i poca gent coneix la mesura de les arroves, que, bueno, pues que abans s'utilitzava moltíssim. Seran algunes de les activitats que es faran des d'aquesta setmana i fins al proper 3 de juliol, però hi ha una que és molt emblemàtica, molt significativa també pel barri de Mar, i que és aquest 50è aniversari del concurs d'all cremat. Com es presenta? Suposo que contents també, no? Molt contents de poder fer aquest aniversari. 50 anys, hosti, passen molt ràpid. Fins i tot hem pogut trobar tots els guanyadors d'aquests 50 anys. Ha costat molt, perquè a vegades documentació a través dels diaris d'abans... Però bueno, s'ha fet molt bona feina. Des d'aquí, doncs, la gent que treballa amb les festes demostra any rere any, no?, que com s'impliquen i com treballen. I poder veure tots els guanyadors que hem tingut i poder fer aquest petit reconeixement d'una cosa que abans era molt normal, vull dir, fer un menjar amb un fogó de carbó que s'utilitzaven a les platges, el que era el dia a dia dels pescadors quan acabaven la feina, doncs, que feien el ranxo, que ara ho haguem convertit en un concurs i que portem 50 edicions, ostres, doncs això és una cosa que s'ha de reconèixer molt. Fins i tot aquest any hem fet un cartell especial que vam presentar el dia que vam fer el pregó, i bueno, doncs és un punt més dintre dels actes de Sant Pere, que al final ja dic quins són els més importants. Bueno, hi ha els que són més emblemàtics i hi ha els que durant els anys han marcat aquest emblema de les festes de Sant Pere. Perquè per més que no hi participis, poder anar a veure quan es fa el concurs d'all cremat, sentir les olors del carbó, sentir totes les olors dels ranxos quan es preparen. Al final està clar, no? Un concurs a tothom li agrada guanyar, però fins i tot la gent que no guanya, veure, doncs, com han pogut participar en aquest concurs, ja, això sol ja els omple moltíssim, no? Pues és aquesta la línia que sempre hem intentat, doncs, des de la confraria i de totes les entitats del barri que col·laboren, perquè aquí, sí, la confraria és la principal organitzadora de moltes de les coses, però no hem de perdre de vista que hi ha moltíssimes entitats dintre el barri i que tothom hi posa el seu granet de sorra o el seu trosset de xarxa per poder teixir, doncs, tot aquest art de pesca, no?, que són totes les festes i que duren tantes setmanes, això també. Entenc que molts pescadors han crescut amb aquest ranxo. Suposo que ara, com ho explicaves tu també, no? Sí. Sí, eh? Sí. I bueno, l'has après a cuinar mai o no? Jo vaig estar fent de cuiner durant uns anys amb una barca de pesca. Bueno, a vegades entres a fer coses perquè a un no li va bé o l'altre no té ganes i dius, bueno, pues ja ho faré jo, però m'heu d'ajudar o m'heu d'aconsellar. El fotut dels cuiners no és cuinar, és a veure què cuines cada dia i buscar plats diferents i fer, doncs, que hi hagi aquesta curiositat de què tenim per dinar. Això per mi és el que em va costar moltíssim. Vull dir, aprendre a fer 3 o 4 plats és molt fàcil, però no pots estar cada dia fent el mateix plat. Vull dir, al final la gent acaba fins aquí. L'all cremat, doncs, en pots fer de molts tipus, de moltes maneres, però la gràcia és buscar la diversitat una miqueta de tot. I bueno, són coses que també al final t'acaben omplint com a persona, vull dir, de poder dir, doncs, bueno, i ajudat amb aquest col·lectiu, amb aquesta embarcació, doncs d'alguna manera o altra cadascú aportava també una petita part. Si durant un temps jo vaig poder aportar, doncs, que almenys poguéssim dinar a bordo d'aquella manera, no sóc jo per criticar si era bon o dolent, no ho sé, això. Però bueno, sí que és veritat, doncs, que al final entre tots acostumes a fer totes les tasques, no? I això és el que defineix una miqueta les festes de Sant Pere. Ah, jo t'anava a preguntar ara què ha de tenir un bon all cremat per ser un bon ranxo. Bueno, principalment que tingui peix de casa, peix fresc de casa, és la base. La resta, si és... hi ha molts cuiners dels que parlen, dir bon cuiner, bon cuiner, el que tingui és molt bon producte. Que al final quedi bo, extremadament bo o excel·lentíssimament bo, diu, ja al final són els petits detalls, diu, però bo sempre hi queda perquè el producte és bo. I això, doncs, bàsicament et diria que és la base de fer un bon all cremat. Busca bons productes, que els tenim tots d'aquí, i una de les coses que s'han fet, no?, amb aquest concurs d'all cremat és de mirar de lligada que tots els productes ja no tan sols siguin de la comarca, sinó que siguin tots vilanovins. Aquí hem buscat col·laboracions, doncs, amb els nostres agricultors d'aquí, fins i tot l'oli que es fa de les terres de Vilanova, bueno, doncs és una cosa que ens omple d'orgull. No tenim que anar a buscar res fora, que amb tots els productes de casa sortiran uns plats extraordinaris. 50 anys d'aquest concurs i el centenari del Pòsit. Déu-n'hi-do, eh? Sí, això ens ha costat moltíssim, la veritat. Si buscar els 50 guanyadors de l'all cremat ja va ser una tasca maca, intentar recuperar documentació de fa 100 anys enrere ens ha costat moltíssim. Fins fa ben poc, fa 3 o 4 mesos,
encara aconseguíem moltes notificacions gràcies a dues persones doncs, que desinteressadament ens han ajudat moltíssim des de l'Arxiu Històric de Barcelona i de la província, i la veritat és que hem pogut trobar aquesta documentació que emmarca, no? Que el 30 de desembre del 1921 es crea l'entitat al Pòsit, i bueno, aprofitem doncs, que si va ser el 30 de desembre, tenim fins al 30 de desembre d'aquest any per fer aquesta efemèrides de 100 anys. No? Tot i que és un canvi de nom real, es crea el Pòsit perquè s'ajunten diferents organitzacions i que tenim, per exemple, tenim arxius que ens diuen no, que el 1540 ja hi havia el gremi de pescadors, que ja funcionava d'una manera molt social. Vull dir que venim de molta història enrere, però sí que hem anat veient l'adaptació constant d'aquesta gent marinera que anaven buscant la manera de com funcionar millor, i això va ser una unificació doncs, per trobar una manera única de vendre el peix, perquè abans hi havia dues llotges, i bueno, trobar aquesta informació també ha sigut molt interessant. Ja a nivell fins i tot particular no, de la confraria, veure tots els orígens i cada vegada intentar recuperar tot això doncs, és important. I poder deixar coses escrites perquè d'aquí 100 anys doncs, trobin que ja se celebra el 150è aniversari del concurs de cremat, doncs serà molt maco, i que puguin tenir tota la documentació doncs és una miqueta això, no?, que mirem de fer. Per tant, ara es presenta el centenari, però les activitats s'allarguen durant tot l'any, eh? Més o menys. Sí, aquí es farà la presentació, però estem mirant encara de quadrar, perquè ja et dic, fins a última hora no teníem clar exactament si eren correctes les dates, les hem pogut confirmar, i ara sí, que un cop confirmades, doncs, en tot l'equip que organitza les festes, vam veure que per Sant Pere anàvem massa justos, la veritat, perquè bueno, ja hi som, i vam dir, bueno, doncs com que tenim tot aquest temps, que és un any sencer, des del 30 de desembre fins al 30 de desembre de l'any següent, podem fer segons quines activitats, encara que quedin fora del marc de les festes de Sant Pere, però que quedin almenys dintre del barri, que és el que també ens interessa. Abans d'acabar, Jaume, comentem Dia de Sant Pere, evidentment, sí. I el recordem dia 2 de juliol, abans fèiem un petit resum, què és el que fareu? Bueno, el Dia de Sant Pere, com cada any, doncs, hi ha la missa, que sempre això doncs, es manté igual, no hi ha cap canvi. Podrem tornar a recuperar les ofrenes que fèiem, tant als morts de la mar com amb els pescadors, com amb les dones dels pescadors, que això ja és un acte que anem fent, el pica-pica que fem després doncs, per tota la gent gran. És el dia que em marca una miqueta l'activitat de la festivitat, però si no cau en cap de setmana, sempre busquem el cap de setmana més proper per poder fer la processó, perquè és un acte doncs, que, digui, és el que... Per mi diríem que és l'acte que està més obert a la resta de Vilanova, a la qual convides a tota la gent de la resta de la via per munt, els que convides doncs, que vinguin, que disfrutin de l'acte, i jo crec que són dos actes que sempre van lligats, però depenent de l'any, si anem quedant molt... Sant Pere cau molt al mig entre setmana, el desplacem al cap de setmana precisament per això, no? Perquè tothom ho pugui gaudir, i també doncs, perquè com que és un dia doncs, que les embarcacions surten exclusivament per fer això, doncs, que sigui un dia que no estiguin treballant i també tinguin la disponibilitat per poder fer-ho. Són actes molt tradicionals, però penso que també són base d'aquestes festes, vull dir, des del concurs d'Instagram que hem fet nou, des del concurs d'ahir cremat que vam fer telemàtic l'any passat, que ho vam fer de forma telemàtica, perquè sabíem de la importància que arribàvem al 50è aniversari i també ens feia gràcia no perdre, no? Vam perdre un any, però dos no els podíem perdre, els teníem que fer. I poder englobar totes les festes aquí dintre, doncs és molt maco. Agrair moltíssim a tota la resta d'entitats que fan, cadascú aporta el seu, des d'Espai Far, Llaüts, Gavina, vull dir, és que tenim Tronats de Mar, aquí hi ha molta gent al voltant i us han anomenat els que em venen ara en ment, però que hi ha moltíssima més gent treballant i que és una cosa que fem entre tot el barri, no? Són les festes del barri, com deia abans, de la Via per Vall, sempre ens hem vist una miqueta més alt, però que també formem part de la resta de Vilanova i que no és un acte tancat només per la gent del barri, sinó perquè vingui tota la resta. I us convidem a que disfruteu dels dies que queden i de les activitats que encara hi ha pendents de les festes, que es pugueu disfrutar i res més. Gràcies. Doncs ja ho sabeu, les festes de Sant Pere ja estan en marxa fins al dia 3 de juliol, unes festes que, a més, aquest any doncs, tenen especial sentit perquè volen reivindicar també la feina dels pescadors, tu mateix ho deies. És un moment complicat i, per tant, un moment d'alegria també és positiu. Bueno, a vegades va bé parar, mirar les coses, estem en moments molt, molt crítics,
tot el primer sector. Avui parlem de les embarcacions de pesca. Surten moltes coses noves, les embarcacions cada vegada treballen menys temps perquè estan obligades a fer unes aturades molt més llargues i tot això cada vegada està complicant més el funcionament de les confraries. Esperem que puguem seguir disfrutant durant molts anys aquestes festes perquè realment són moments en què pots veure tot el passat pesquer i mariner que té Vilanova i que l'únic que reivindiquen és això, no? De que a vegades parem i també hem de disfrutar una miqueta de totes les coses que fem durant l'any laboralment i precisament doncs, les festes a vegades serveixen per això, no? Aquestes, festa major, totes les activitats que es fan a vegades és per fer com un petit KitKat, com dèiem els de la meva generació, que fèiem un KitKat i treies una miqueta del cap tota la pressió laboral que normalment ja portes a sobre, doncs poder-les fer és un plaer i un orgull, lògicament. Jaume Carnicer, Pedró, moltíssimes gràcies per venir avui al programa. A vosaltres, per donar-nos l'ocasió d'explicar-vos. Que vagi molt bé. Gràcies. El Garraf i Vilanova és terra de festivals i ara, en pocs dies, en qüestió de 10 dies, arrenca la programació de festivals a la capital del Garraf. Començarà amb el Vida, després amb el Finpeté, el Nova Reggae i acabarà amb el Tinglado. Nosaltres avui volem parlar de l'estat dels festivals de Vilanova i les Altru i per fer-ho ens acompanya la regidora de Cultura a l'Ajuntament de Vilanova, la Mercè Mateu. Mercè, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Suposo que moltíssimes ganes. No és la pregunta, penso, obligatòria per tothom que organitza festes, que organitza festivals. Hi ha moltes ganes de sortir. Ja, bueno, no sé si se'm nota, estem platòrics, perquè aquest any sí, tornem a viure uns festivals, les festes majors, amb normalitat, com les havíem conegut abans de la pandèmia. I amb aquesta, no sé, tenim com a moltes ganes de celebrar pel que pugui venir. Hi ha ganes entre el públic, però suposo que tu també estàs en contacte amb els promotors, organitzadors. També tenen ganes, ells? Sí, tenen moltes ganes, però també molta prudència i també molts maldecaps, perquè tot ha pujat de preu. Puja de preu el súper, però puja de preu el caché dels músics i puja de preu les infraestructures. I això també genera malestar, preocupació per si es podran tancar bé els números i per si hi haurà viabilitat, especialment als festivals que són promoguts per entitats, si hi haurà viabilitat. Uh-huh. I també amb novetats. Aquest any ben encarregats de novetats. Vols que comencem a començar? El que sí? Tu vulguis. Vinga, va. El que tu vulguis. Novetats, Ivan. Novetats. Què destaquem? Novetats. Mira, doncs comencem. Comencem pel Finpeté. Vinga. La gran novetat és que tornem gairebé als orígens i torna a ser internacional, el Finpeté. Aquesta és una novetat així. Del Vida jo diria que la novetat, que me l'he saltat així cronològicament, la novetat és que hi anem sense mascaretes, aforament Correcte. Normal, i que no haurem de viure el que vam viure l'any passat, que va ser meravellós el Vida de l'any passat, però els nervis previs, mm-hmm. perquè era el primer festival que es feia... Va servir de conillet d'Índies. De conillet d'Índies, sí, sí, sí. I que ho van fer superbé, doncs ara ja serà en plena normalitat. I per tant, ens podrem deixar anar i ballar a la Masia Cabanyes. La novetat és normalitat. En el cas del Finpeté, tornar als orígens i que hi hagi la ID internacional. Uh-huh. En el cas del Nova Reggae, que és gratuït, sí. I per tant tindrà un format una miqueta diferent, en tot cas ja obriran la caixeta des del Nova Reggae, però la gratuïtat per apropar sobretot la música jamaicana a les famílies i a altres persones que d'altra manera no s'hi apropaven. Novetat del Tinglado sí. És que canvia d'ubicació, passa de la plaça 1 d'octubre a la plaça, bueno, els jardinets que hi ha a la Torre d'Enveja, a la zona perquè ens ubiquem, just on hi ha la torre, val. Just aquella zona jardinada, entre la torre i la zona així com de més de grava, que es fa la revetlla de Sant Joan habitualment, i que és de pagament a un preu molt simbòlic, però el fet de que sigui de pagament també justifica tot un control d'aforament i portar una sèrie de grups que han pujat al seu caché també i fer viable el que és el festival. I són, cada festival té alguna novetat. Doncs ja, nosaltres ara de seguida seguim comentant aquestes novetats, parlem també de com es presenten aquests festivals ara de cara a les properes setmanes, però abans ens aturem uns minutets per anar a la publicitat i tornem de seguida aquí, al Raconet. Fins ara.
Estem parlant dels festivals de Vilanova i la Geltrú amb la regidora de Cultura a l'Ajuntament, la Mercè Mateu. Ens comentava les novetats d'aquesta temporada, però, Mercè, jo et volia preguntar també com els ha afectat la pandèmia. És a dir, arriben renovats, amb aire fresc, arriben tocats, com arriben? Jo penso que depèn del festival, arriben d'una manera o d'una altra. Amb nervis tots, això és comú. En el cas de les entitats, havent-se de repensar i en moments de... Com a... Això és la pel·lícula que jo munto, eh? Sí. Vull dir que després el millor, ells diuen el diferent. Però jo penso que l'any passat es va fer tots els festivals un sobreesforç ingent per fer-los possibles, des del Vida fins al Tinglado, passant pel Nova Reggae i per el FinPT, i això va portar molt d'esgotament. En alguns casos, les entitats especialment, durant 2 anys de pandèmia, no només aquestes, sinó d'altres, que gairebé no han tingut activitat, i això ha fet que la flama s'anés apagant una miqueta en general a les entitats. I tornar a programar activitats, que hi hagi aquest entusiasme i que hi hagin equips que lideren, sobretot, perquè gaudir dels festivals és meravellós, però darrere hi ha un equip molt nombrós de gent que hi dedica tot un any perquè nosaltres puguem gaudir aquell festival. Aleshores, això esgota i en alguns casos doncs, hi ha revisions de com s'ha de fer el festival i jo penso que amb il·lusió i entusiasme, però també amb cansament i preocupació perquè tanta la incertesa amb l'augment de preus derivats de la guerra d'Ucraïna també ens fa estar amb prudència a tothom. I això va lligat segurament amb... No sé si voldràs que parlem de la venda d'entrades, en el cas que hi ha vendes d'entrades. De fet, et volia comentar que hem pogut parlar amb diferents organitzadors de diferents festivals, no només de Vilanova, sinó també de la comarca, i molts coincidien que seria un estiu imprevisible pel que fa a la venda d'entrades, perquè la gent, d'una banda, té moltes opcions perquè han nascut molts festivals, ara ho comentarem, però d'una altra és perquè tothom s'està esperant a l'últim moment a veure què passa. Sí. De fet, a veure què passa, en general, en relació als preus, a la situació personal de cada família. També hi ha molta incertesa en relació a molts llocs de treball. I, bueno, tothom està una mica allà, a l'expectativa. Jo animo a la confiança. Si resulta que un festival al final no es pot fer perquè ens ha caigut un meteorit i ens tornaran els diners. Però que si hi ha il·lusió, apostem per comprar les nostres entrades o fer de voluntaris, en el cas de que es pugui fer. Si al millor no ens va bé, doncs podem participar d'una altra manera. També hi ha, en el cas del Nova Reggae i en el cas del Tinglado, les persones que fan de voluntari és una cosa per l'altra, tenen l'abonament gratuït i per tant animo també a cridar, no? Qui pensa, ostres, és que ara no m'ho puc permetre però m'agradaria anar i li agrada fer de voluntari, doncs vinga, va, que tenen oportunitat, que no sigui tampoc pels diners. De fet, ja ho deia, més han pujat els preus de les infraestructures, materials, és més complicat ara també doncs, organitzar un cartell, perquè molts artistes doncs, o bé han suspès la seva gira per la guerra, o bé ja tenien contractades les actuacions per aquest estiu. Per tant, penso que és important també aquest any col·laborar, participar amb ells, perquè ha estat un any especialment dur. Sí, i molts artistes també han optat per fer menys concerts pel que pugui passar, però clar, el caché gairebé s'ha doblat en alguns casos. I això, pels qui programem, doncs ens fa suar una miqueta la gota fins a l'últim moment. Sigui com sigui, tenim un ventall molt ampli, no només a Vilanova, sinó també a la comarca i més enllà, que jo animo a consumir cultura i a participar. Hi ha festivals gratuïts, que el FinPT torna a ser gratuït aquest any, i de molta qualitat tots ells. Fem un repàs dels festivals de Vilanova. La setmana vinent tindrem amb nosaltres també la gent del Vida per poder parlar de l'edició d'enguany. Què els hi diries? Ara abans ho comentàvem, l'any passat van ser una mica el conillet d'Índies dels festivals de Catalunya. Va sortir com va sortir, com van poder també. Sí, però jo que endavant, que estan fent molt bona feina, i ho saben i ho compartim, a més ens coneixem molt i els estimo molt, vull dir que en aquest cas tenim una edat molt semblant, I aleshores, jo els diria que fan molt bona feina, que porten el nom de Vilanova al món
i per tant que des de l'Ajuntament nosaltres els recolzem de dues maneres. Els recolzem econòmicament amb un pressupost molt discret, els recolzem amb unes infraestructures que igualen o superen aquest pressupost econòmic i els ajudem també quan han de treballar amb administracions superiors o amb el dia a dia. I els diria, continueu així, nois, que ho esteu fent molt bé. Continueu així, o sigui, no defalliu, que a vegades les coses són difícils. Però jo penso que aquest vida el gaudiran. L'any passat van ser conillets d'Índies i ho van fer molt bé. Sí. I ho van fer molt bé. El que passa que, clar, la novetat, bueno, té aquest preu. I la tecnologia. I la tecnologia. Que es va fer la punyeta. Sí, té aquest preu, però jo, de veritat, estan fent molt, molt bona feina. Doncs estigueu atents, eh? Serà la setmana vinent que tindrem amb nosaltres el codirector del Festival Vida, en Xavier Carbonell. Parlarem amb ell per veure com es presenta doncs, aquesta edició, una edició que porta moltes novetats, no només pel que fa al festival, sinó també fora del festival. Per tant, atents al proper dilluns, això pel que fa al Vida. FinPT, abans ho deies, cartell internacional, però també amb una forta presència femenina. Sí, molt bona feina, si em permets. Perquè, clar, surto jo, vinc aquí jo, i un altre dia parlaré del FinPT i sóc jo en tant que càrrec polític, però això és una feina coral, com els cors, que moltes veus, i sobretot una molt bona feina de la Pati Serrano i el Miquel Alcaraz, que són els directors, tenien clars com a dos paràmetres tornar als orígens amb aquestes músiques del món, i bé, jo ho explicaré bé, mireu a finpt.cat, però venen de Cuba la companyia del Company Segundo, l'Aumou Sangaré ve de Mali, ens venen sons mestissos de les Caramba, les Maruja Limón, i sobretot hem apostat per les dones, perquè les dones som les grans invisibles, i en aquest món, que molt liderat encara per homes, doncs no sempre se'n recorden de nosaltres ni ens paguen el mateix que els altres homes. I nosaltres aquí en el FinPT hem intentat fer bueno, doncs aquesta discriminació en positiu cap a les dones. Hi ha molta presència femenina, sí. És un festival especial per Vilanova, el FinPT. Sí, és un festival especial, primer perquè va néixer fa 41 edicions, i clar, un festival que té aquest recorregut ha passat de tot, ha passat de tot. Després perquè és un reconeixement a la cultura popular i tradicional, no només catalana, sinó del món. Són músiques minoritàries en general. I després perquè, clar, el programem des de l'Ajuntament, i no tenim ara, com ha hagut en altres anys en el FinPT, unes direccions artístiques externalitzades que passen tot un any fent això. La Pati i el Miquel fan molta feina a la regidoria i, a més, són els directors del FinPT. Mm-hmm. Porten tot un any programant perquè, clar, no, ells no es dediquen només a això. I, per tant, veniu, de veritat, que tinc moltes ganes, i la FinPT, que tot és... Està cuidadíssim, la veritat. En uns dies també podrem aprofundir una mica més en el festival, amb el FinPT, amb la regidora i també amb els organitzadors, amb els directors d'aquest festival. Després, recordem dates, per cert, del FinPT. El FinPT és del 7, uh-huh. El 7 és a la plaça Assumpció, gràcies a una proposta que ens ve des de Manresa, i després hi ha el 8, 9 i 10 a la plaça del Port. Després tenim dia 16 i 17, Nova Reggae, i després ens aniríem el 21 i el 23 amb el Tinglado. Correcte. Eh? Penso que són importants també destacar els festivals perquè és el resultat de l'esforç de molts voluntaris, en aquest cas. I tant, i tant. I jo li diria amb l'equip del Nova Reggae, ei, després de més de 10 anys ja, 11a edició, entenc que poden haver els i baixos, a la vida va d'això, de fer... No és plana, la vida. Ja ens agradaria. Però continueu, de veritat, ja us ajudarem en tot el que faci falta, que saben, i ho dic aquí també públicament, que estem al seu costat. Però val molt, molt, molt l'esforç que fan, la pena o l'alegria, perquè ens porten música jamaicana de molta qualitat a Vilanova, que d'altra manera no seria possible. I ens fan més interessants com a ciutat. Per tant, gràcies, gràcies, gràcies. Jo estaré fent barres per donar-los suport, i continueu així encara que costa trobar també dintre de la mateixa entitat. Mm-hmm. I si us plau, si algú li agrada la música jamaicana, que contacti amb el Nova Reggae, que miri com contribuir també a lo que és programar un festival, perquè és feina molt difícil i ho fan des del voluntariat. És el festival més no sé com dir-ho, més diferent de Vilanova, amb aquest més característic? Jo penso que tots tenen la seva característica, tots tenen el seu target, que es diu així, no? El seu públic,
i ells tenen un públic molt concret, públic a qui li agrada la música jamaicana, sigui música jamaicana del territori o grups de Jamaica que ells han portat i porten gent molt potent. El que passa que no la coneixem, no? La gent que no és molt entesa en aquest estil de música potser no els coneixem, però quan els tens davant dius, uau, i això han portat a Vilanova? Quin privilegi! Sí, sí, i jo ressalta tant amb ells com amb el Tinglado, que és que ho mouen persones voluntàries. Correcte. Això té molt de valor. Té molt de valor per la ciutat i pel festival. I la principal novetat, ja ho dèiem a l'inici, el Novarreguer serà gratuït. És una aposta arriscada també per part dels organitzadors que, sí, que el festival sigui gratuït. Sí, és una aposta arriscada. Això ha fet que la programació sigui diferent també. Clar. Però jo penso que també tot té pros i contres. Com a pro, aproparà gent al ser gratuït. Home, i tant. Aproparà molta gent, especialment famílies, a poder gaudir d'un espai molt bonic, que és el Parc de Ribarroges, i que bueno, a la vora del mar, sentir música jamaicana és lo más. Sí. I acabem amb el Tinglado. Què en podem dir del Tinglado? Doncs el Tinglado, jo els hi diré el mateix que el Novarreguer. Gràcies, gràcies, gràcies. També ho dic amb els del Vida, però ells especialment, perquè són voluntaris. I hi ha un equip de gent que surt d'una entitat com és Campistraus, sí, que es dediquen d'una manera voluntària, no gens, o sigui, tot i que puguin ser professionals després d'aquest àmbit o que hagin esdevingut, es dediquen a programar un festival espectacular per la ciutat de música catalana, cadascú té el seu àmbit, no? Música en català o d'artistes catalans, que ha sigut gratuït durant molts anys i que ara té un preu simbòlic a l'abonament, i que això possibilita també portar persones com la Sílvia Pérez Cruz, que si fos gratuït no vindria, per exemple. Ja està. Sí, pim-pum, sí. O xim-pum, t'ho dic així. No la podríem portar si fos gratuït, perquè ja ho hem mirat. Doncs, en tot cas, nosaltres avui hem fet una mica de boca, amb aquest petit espai per parlar dels festivals de Vilanova i la Geltrú. A mesura que avanci la temporada d'estiu, també en seguirem parlant dels festivals de Vilanova en el programa d'estiu d'aquesta casa, l'Obert per Vacances. Per tant, us emplacem, primer de tot, a fer un cop d'ull a la pàgina web de l'Ajuntament per veure tota la informació sobre els festivals de Vilanova i després a seguir-nos als programes de Canal Blau perquè en parlarem i molt dels festivals de música. Mercè Mateu, moltíssimes gràcies per venir un cop més al programa. A vosaltres, que necessitem això, que s'expandeixi el missatge. I que vagi molt bé, bona sort. Gràcies, Ivan, gràcies. I arribem a la recta final del programa d'aquesta setmana parlant de la Malvasia de Sitges. Fem parada al Centre d'Interpretació de la Malvasia per conèixer doncs, algunes de les moltes activitats que hem programat de cara aquest estiu. Per tant, agafeu paper i boli per anar reservant dates. Però, a més, us avançava a l'inici del programa que el CIM arriba carregat de novetats. I és que ara fa uns mesos, recordareu que es va fer una troballa molt especial al Centre d'Interpretació de la Malvasia. En volem parlar d'aquesta troballa, d'aquestes activitats, i per fer-ho ens acompanya la coordinadora del CIM, l'Alba Gràcia. Alba, bona tarda. Bona tarda, què tal? Suposo que contents, no?, amb aquesta troballa. Sí, la veritat que des del primer moment que l'arxiver de Sitges, i que també és historiador, el Xavier Miret, quan va fer la troballa d'aquesta petita etiqueta, que ja ho va anunciar el novembre de l'any passat, a la Setmana de la Malvasia, vam ser conscients de la importància de, no només del titular, sinó del que vindria després, no? I realment doncs, vam voler fer aquest acte de presentació i sobretot d'explicació del què i per què la Malvasia es pot considerar la primera marca de vi a Catalunya. Per tant, el titular seria aquest, eh? La Malvasia de Sitges és el vi etiquetat més antic de Catalunya. Sí, Xavier Miret el que va trobar és una petita etiqueta que posa Malvasia de la Casa Fals, que després de la investigació que va fer i va poder-la datar a principis del segle XIX, d'acord? I es va vendre a Mallorca, i això ho va poder datar perquè va resseguir la història d'aquesta família. Durant la Guerra del Francès, la família Fals va marxar de Sitges i es va aposentar a Mallorca, i amb ells es van endur unes poques ampolles de Malvasia. Però les havien d'etiquetar, perquè tu quan les vens aquí a Sitges ja saps de quin origen és i qui és la casa que la ven, perquè l'anaves a comprar a casa seva, però clar, a Mallorca
tota aquesta traçabilitat que ara està, no, tan a l'ordre del dia del món del vi, si no posaves una etiqueta al 1809, 1810, 1811, no sabies d'on venia, no? I per tant, el Fals, de fet el Dalmau, que ja el cognom canvia, no? Però ja és la família Fals i és el senyor Dalmau, ell tenia la tècnica i tenia la capacitat econòmica per embotellar i per etiquetar, i coneixia gravadors a Mallorca. I per tant, bueno, podem considerar que com que posa a l'origen, posa la varietat i posa el celler, es pot considerar, de moment, fins que no hi hagi una altra troballa, que això amb la historiografia passa sovint, eh? Però de moment, a 2022, la Malvasia de Sitges de la Casa Fals és el vi més antic de Catalunya. Només 30 anys després de les franceses, que són les considerades les primeres etiquetes del món del vi. De quina data estem parlant? 1811. Es creu que possiblement pot ser una mica més antic, fins i tot. Bueno, 1809 és quan van anar cap a Mallorca, però la investigació de Xavier Miret, doncs, la data al 1811 per diferents vicissituds, que és molt, molt interessant. De fet, a la pàgina web hi ha l'article i hi ha la presentació també, que està penjada al YouTube. Vull dir que si algú té interès en seguir aquesta pista, però vaja, que quan es prengui alguna malvasia, que sàpiga que és el vi català més antic en quant a marca, no? En quant a etiqueta. I que sàpiga també que al CIM també es fa aquesta tasca d'investigació, no? A més de totes les activitats que programeu, s'investiga. Sí. Jo com a historiadora no tant del que desitjaria, o sigui, jo passaria les hores en un arxiu, no? Estudiant el nostre passat, però sí que és veritat que un dels objectius que es va marcar la Fundació de l'Hospital quan va tirar endavant el Centre d'Interpretació era investigar el nostre passat, fer soroll, explicar què és la malvasia i sobretot fer entendre que molt abans del turisme, molt abans que LGTBI, que el Festival de Cinema, Sitges era posicionat pel seu vi, per la seva malvasia. I en el fons, la idiosincràsia del nostre poble d'alguna manera veu, mai més ben dit, d'aquesta exportació del vi que va anar arreu del món, no? I per tant, una de les potes molt importants del Centre d'Interpretació és seguir investigant, i les troballes com la que va fer el Xavier Miret, doncs, és un regal, no? És una cirereta que realment encara l'estem gaudint. Suposo que ara també aporta un nou valor, no? El pes que es detenia la malvasia a Sitges. No sé ara mateix quin és l'estat de salut de la malvasia, si vols ho podem comentar, però aporta un nou valor. Sí, sí. Clar, pensa que als anys 90 va estar a punt de desaparèixer, no? I fins que no va entrar un celler que sí que es movia dins de les coordenades d'un celler normal, diguéssim, la Fundació de l'Hospital, quan va rebre el celler del Llegat Llopis, clar, això era el 1935, era una institució, no, d'ajuda als més necessitats, i als anys 90 encara es mantenia aquesta estructura, eren les monges, i sobretot va ser l'Antoni Almirall que va tirar endavant, no, aquest celler, però hem de tenir en compte que no ens movem dins d'una lliga de cellers. Fins que no van aparèixer altres cellers i sobretot fins que no van fer pressió perquè la Déu Penedès tornés a acceptar aquesta varietat com una de les recomanades, acceptades per fer vi, estàvem parlant de que estava a punt de desaparèixer, no? I per tant, Vega de Ribes, Torre del Veguer, Gener Ventura, el Vendrell, Can Feixes, la Vall d'Òdena, tots aquests cellers van apostar als anys 90 per la varietat quan ningú ho feia, només nosaltres, no? Pel llegat i pel romanticisme que sentíem. I ara mateix estem caient més de 30 cellers que la tenen, més de 50 monovarietals i més de 100 hectàrees productives de malvasia de Sitges. Déu-n'hi-do. És un mirall de també l'estat de salut del CIM, no? I de totes les activitats que podeu fer gràcies a això. Mira, ara fa res, una setmaneta es vam fer els 3 anys, sí. Que no ha sigut com... Per molts anys. Sí, gràcies, però 2 anys en pandèmia, no? I tant, sí. I realment, ostres, mirem enrere i també és veritat que no partíem de zero i això s'ha notat perquè a Sitges el rum-rum de que necessitàvem aquest espai ja prové des d'inicis del segle XXI i persones com el Valentí Mongai, no? I altres abanderats de la malvasia van picar pedra molt abans de tenir un espai tangible. Sí que el 2019 l'Ajuntament de Sitges amb la Fundació de l'Hospital i el suport de la Diputació de Barcelona van fer que aquest run-run es tangibilitzés amb el CIM, però aquests 3 anys d'alguna manera bevem, eh?, de tota aquesta gent que han anat picant pedra. Però sí que és veritat que en 3 anys hem consolidat una oferta enoturística en un espai que no era enoturisme, que no existia l'enoturisme a Sitges, i aquí a l'Agència de Turisme de Sitges, bueno, la Regidoria de Turisme de Sitges també ens ha ajudat molt, i també sobretot l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Sitges també ha cregut que el celler de l'hospital està dins d'una biosfera del sector serveis, no?, molt complicada, però existim, no?, i que podem aportar
un valor sobretot al visitant, però també al local. Quan venen gent de Sitges i descobreixen la vinya urbana que tenim i el nostre passat, és que al·lucinen. Es tornen wine lovers de cop. Doncs estigueu atents, apassionats del vi, perquè ha arribat el moment d'anar apuntant en aquesta llibreta que teniu totes les activitats que heu programat des del CIM. Comenceu el dia 25, és l'activitat més propera. Expliqueu-nos una miqueta què és el que fareu. Sí, clar, nosaltres, com que estem al barri del Poble Sec, col·laborem amb les festes del barri, amb la comissió que ho celebra, no? Les festes del barri són les festes de Sant Joan, per qui no ho sàpiga, I, per tant, el 24 al vespre tenim un concert d'havaneres, que és gratuït, que hi ha rom cremat, hi haurà malvasia, no? aquest feeling dels viatges d'ultramar. El tindrem el 24 a la nit i el 25, com bé dius, tenim una sessió de tardeo, que ara està tan de moda aquest nom, però en català, no? La sessió vespertina, que també... amb malvasia i música en directe en col·laboració amb Ràdio Sitges. Ah, això, la malvaseria del CIM, que és el bar de vins del celler de l'hospital. Això és novetat, també. Sí, això ho vam... De fet, l'any passat ja mig ho vam arrencar, però sí que aquest abril vam fer com un inici de temporada. I realment que estem molt contents, perquè el celler de l'hospital, en el fons, pot arribar a un públic finalista sense que hagi de passar per l'activitat del museu. I això nosaltres realment volíem testejar-ho i estem molt contents. Es pot anar a prendre copetes, hi ha aperitius, hi ha taules de formatges fetes expressament per maridar amb els nostres vins. I clar, això és enmig de Sitges, però sembla que estiguis en un espai completament rural, no? I és el valor afegit que podem donar des de la malvaseria. És, per tant, un bar de vins, eh? Sí, sí. Val. És un bar de vins que està ubicat al pati del Corral de la Vila, que és tot el complex del CIM, del Centre d'Interpretació. I funciona bé? Està funcionant sí, bé? Sí, sí, sí. Estem molt contents. Sí que és veritat que els nostres horaris van molt depenent de la idiosincràsia d'on estem, no hem de... oblidar que just davant tenim la residència dels nostres avis, que és la nostra gran família, i per tant tampoc és allò, no?, un espai que hi hagi música molt alta fins molt tard, vull dir que és un espai molt suau, just davant hi ha un parc infantil, que a vegades quan venen famílies els nens poden estar allà davant, que no passen els cotxes perquè és un carrer sense sortida, vull dir, realment crec que aquest espai donarà molt de sí, i el més important, descentralitzem el centre de Sitges. Que de l'estació cap amunt hi ha molta vida. Doncs això serà el 24 i 25. Després ens anem cap al cap de setmana del 8 i 9 de juliol. Aquí teniu previstos, d'una banda, tastet de vins una mica exclusius, sí, podríem dir, no? Sí, i encarat al sector professional, tot i que si ve gent que no està acostumada a aquests tipus de tastos, també ho gaudirà, perquè intentem fer-ho de manera molt dinàmica i, sobretot, explicant relats i petites anècdotes històriques de malvasia que no deixen indiferents, que n'hi ha molta, o sigui, cada dia en descobrim de noves. El dia 8 el que tenim és un tast vertical de la nostra referència per excel·lència, que és el blanc Subur, que és un vi blanc de malvasia de Sitges, és un blanc jove, és a dir, que no passa per fusta, d'acord, per bota de criança, diguéssim, però sí que té una molt bona evolució en ampolla, i això és el que volem mostrar el dia 8 al vespre. Aquest tast el farà el Bruno Tanino, que és un sommelier bastant reconegut en el sector i que justament és de Sitges i coneix molt bé com respira aquesta varietat i com evoluciona, no? I per tant estarem des del Blanc Subur 17 fins al Blanc Subur 21. Ah, molt bé. Alguns d'ells, per tant, fora de mercat. Quasi tots. Quasi tots. Ara, mira, de fet, el 20 ja quasi està fora de mercat, començarem amb el 21, i sí que el 17 està al mercat perquè el Blanc Subur 17 va guanyar un premi com a millor blanc jove del Penedès per l'Acadèmia Tastavins, sota la DO Penedès, d'acord? I aleshores vam fer una retirada d'unes quantes caixes per veure com evolucionava el premiat. I és un vinarro. És espectacular. I, bueno, té aquesta fruita carnosa, totes aquestes evolucions en ampolla, i això és el que volem mostrar, no?, aquest dia. O sigui, gaudir d'un jove de malvasia de Sitges, un vi blanc, que podria semblar que és un vi fresquet, no?, la versió més actual, la 21, que passa sol a copes, però a mesura que evoluciona en ampolla, és un vi molt gastronòmic i que tampoc, bueno, la gent que el tasta es sorprèn molt, si més no. Això el dia 8. El dia 9, tastet de vins del Garraf. Sí, aquest any hem mantingut el cicle Malvasia Power, que alguna vegada n'hem parlat, que són tastos de malvasia de diferents cellers, que això ho fem al CIM, i estàvem tan contents amb l'experiència que vam arrencar un segon cicle que es diu ADN Garraf, que aquest cicle el que fa
és tastar territori, tastar Garraf, tastar Massís del Garraf, sobretot aquests vins amb tanta mineralitat, que té la brisa marina tan marcada, sigui quina sigui la seva vinificació, des d'escumosos, blancs, negres, joves, amb criança, sense, ancestrals, mínima intervenció, però el que fem és intentar posar en un mateix tast aquesta versatilitat que té el Massís del Garraf. I també ho maridem amb relats històrics i anècdotes amb noms i cognoms que també són divertides i són diferents, no? I aleshores el dia 9 tenim una altra sessió d'aquest cicle de tastos d'ADN Garraf, que si no recordo malament, sí, són vins de mínima intervenció, perquè cada dia, cada sessió és una temàtica. Molt bé. Mm-hmm. Això al cap de setmana del 8 i el 9, després ens aniríem al 16-17, que és personalment una de les activitats que més m'agraden per aquesta relació amb la confraria de pescadors. Explica'ns una miqueta. Aviam, a Sitges suposo que molts ho coneixen. Es fa la processó de la Verge del Carme, que el dia, no, de la Verge, doncs, surten tots els pescadors i altres embarcacions des del port d'Aigua Dolç, arriben fins a la zona del Terramar i tornen. I hi ha una de les embarcacions, no, que porta la Verge. Doncs ja fa uns anys aquesta celebració anava al voltant d'altres actes paral·lels que li donaven més cos, no, a la pròpia celebració de la processó. El que passa que per vicissituds i sobretot per el pas de la pandèmia s'ha deixat de celebrar més enllà de la processó. Aleshores, aquest any, com que estem treballant colze a colze amb la confraria de pescadors per explicar què és el binomi terra i mar a Sitges, què és terra, Malvasia, què és mar, ranxos mariners, la cuina marinera, la nostra gastronomia, i quan enllaces la Malvasia amb la cuina marinera surt una experiència gastronòmica superxula. I amb la confraria de pescadors ja ho anem fent, tant per grups privats com a vegades ho anem programant pel públic final que estigui interessant, no? I un dia parlant amb ells vam dir, escolta, per què no fem, quan torneu, no, amb la Verge, fem un peixet fregit amb Malvasia, no? I la conversa, doncs, va anar més, i lo interessant és que amb el port d'Aigua Dolç també hem pogut coordinar. Ells també tenen un concert d'havaneres en rom cremat, i per tant el que hem intentat és donar paraigües a la celebració del Carme tal com es feia fa uns anys enrere amb aquestes activitats, no? El peixet fregit, la Malvasia, les havaneres, la processó, i el dia 17, que és el dia següent, a casa nostra, diguéssim, al cim, el que fem també és una experiència amb aromes d'ultramar, amb aquest vaivé de les onades, però no des d'un punt de vista de pescadors, sinó des d'un punt de vista comercial. I el que fem és recordar el fenomen de l'indianisme, els americanos, que a Sitges, no, els diem els americanos, la xocolata i el vi. I això ho fem amb col·laboració. De fet, és una activitat de la xarxa dels municipis indians, que van per tot Catalunya, doncs, fent aquest maridatge entre xocolata i vi, però Sitges, clar, és xocolata i vins de Malvasia, no? I això ho fem amb la xarxa dels municipis i amb la gastronòmica, que és la sommelier, la Clara Antúnez, i bueno, ja estem preparant un tast molt xulo. Doncs peix i Malvasia, Malvasia i xocolata, al cap de setmana del 16 i 17 de juliol. Ens quedem sense temps, però recordar a la gent que ens estigui mirant que a través de la pàgina web i sobretot a través de xarxes, allà trobarà tota la informació de les activitats que anireu fent, no només aquestes que hem comentat, sinó la resta d'activitats que fareu a l'estiu, eh? Sí, de fet, la programació segueix. Tenim també tots els cicles, tant ADN com Malvasia Power aniran rotant. Després també volem fer un tast només amb formatges, un altre tast amb pastissos de formatge, vull dir que hi haurà activitats per tots els gustos. Alba Gràcia, moltíssimes gràcies per venir al programa. Gràcies a vosaltres. Nosaltres acabem repassant algunes de les moltes activitats que faran el Centre d'Interpretació de la Malvasia de Sitges aquest estiu. Us convidem a això, a fer un cop d'ull a la pàgina web, a les xarxes socials del CIM, perquè allà trobareu tota la informació necessària. Nosaltres tornem dilluns vinent amb més temes, més propostes i més continguts aquí, al Raconet de Canal Blau. Adéu-siau.